I després també està pues, el fet que estan destrossant el nostre entorn, o sigui, les muntanyes on anem a passejar, a gaudir del nostre territori, pues, que tot això mos ho estan llevant. Sí, bàsicament això està tot més car, no podem comprar coses que abans sí que podíem comprar, o al contrari, el que produïm nosaltres com a llauradors no val res, i en canvi que vinga una persona europea d'un altre país va disposar de moltíssimes coses que nosaltres no podem. I després també el que parlàvem abans, que és molta gent de colp i que tenen els seus propis interessos, la seva pròpia cultura, i que volen imposar-nos allò a nosaltres. Per tant, doncs, coses com per exemple la llengua valenciana doncs corre perill també, perquè al final s'imposen altres llengües, que no només el castellà, sinó altres llengües que també comencem a conviure i que van imposant-se a la nostra. I no només la llengua, sinó la cultura, tradicions nostres que podrien continuar, que van desapareixent. La Marina no és que siga, o les Marines no som comarques pobres, som comarques empobrides. Vull dir, ens han fet pobres a base d'una sobreexplotació turística. Sí, podem mirar així, vull dir, a Benidorm té un preu, la Nucia també té un altre preu, i la gent mateixa de la Nucia acaba venint-se'n, anava a Polop, però ara ja se'n pugen a Callosa. Tant que diuen de Callosa que si no és pròspera, la gent entén la prosperitat per vinga a construir, quan és un model que ja ens va portar a que tota Espanya, tot el país estigués en una crisi molt forta. Sí, jo no sé com estareu així a la Marina Baixa, però a la Marina Alta, per exemple, algo que és molt fàcil de veure és que tenim grans carreteres per a que vinguen de tota Europa a banyar-se a les nostres platges, però en canvi els nostres fills i filles no tenen autobusos per arribar a l'educació secundària. Creieu que aquests projectes tenen algun efecte en el canvi climàtic? Quin? Sí, efectivament, tenen un efecte molt gran en el canvi climàtic. Un dels temes que més afecta a la nostra comarca és el tema de l'aigua. Així, deixem-ho clar, tenim aigua. Què passa? Que n'hi ha el que es diu una sobreexplotació, o sigui, un ús tremendo d'aigua, perquè tenim un munt de xalets i un munt d'hotels que tenen la seva piscina, on viuen turistes, on hi ha turistes que de mitja gasten 3 voltes més d'aigua que la població local. Per tant, si es construeixen més xalets que gasten molta més aigua que un habitatge, un edifici de pisos o qualsevol habitatge per a la gent d'ací, que això té un efecte tremendíssim. Si s'acaba l'aigua, estem perduts. Exacte, parlàvem abans, sense aigua no podem viure. Aleshores, l'aigua ha de ser el més important per a nosaltres, i quan més piscines, perquè no només és beure, són piscines, el que estava comentant el company, els turistes venen i van a la platja, es dutxen 5 voltes al dia i no passa res, no tenen consciència de tindre cura de la despesa d'aigua. I això penso que és el principal problema, sí. A més, penseu que cada vegada que s'urbanitza estem tapant superfície de la terra. És a dir, per exemple, en el nostre cas, en el cas de Llíber, de la muntanya llarga, està declarada com a una zona d'alta permeabilitat. Què vol dir això? El cicle de l'aigua, estic segura que l'heu estudiat ja, no? Quan plou, l'aigua cau a la terra, la fertilitza, després torna a evaporar-se, torna a fer-se núvol. Què passa quan tapem la terra? Que se talla el cicle de l'aigua. Les nostres reserves, els nostres aqüífers que són subterranis, ja no entra la pluja, en la qual cosa està disminuint la quantitat d'aigua que tenim disponible per a beure. Per això ens afecta com a habitants, no?